Aquesta cançó explica el viatge d'un típic llaurador valencià, l'Etiope, que decideix anar de visita a la fira del poble de Muro, del Coll, amb la intenció de comprar-se un carro i un asa per anar a l'horta. Però el pobre Etiope està de molt mala pata i comencen a passar coses, l'una darrere l'altra. Primer l'enreden amb la compra de l'asa, ja que li fan pagar més diners dels que costaven. I a sobre, el ruc dels nassos, una mala bala que no vegis. Total, que al final l'Etiope acaba anant a l'hospital. I la història, precisament, no s'acaba gaire bé. L'Etiope s'enamoró. Diu que l'han entrat, Etiope.